han participat 2.050 persones en aquests cursos de formació, emprenedors i empresaris en el nostre municipi en tan sols 3 anys i mig. Hem fomentat, perquè entenem que no estem sols en el territori, la cooperació del teixit empresarial, l'àmbit públic, privat i amb altres municipis. Hem celebrat 8 jornades de network, de col·laboració. Hem signat programes com l'Impulsa-te, que és formar gent, però no només a Santa Coloma, també amb Sant Adrià, amb Badalona, però liderant-ho des de Santa Coloma, i hem signat convenis de col·laboració amb el teixit empresarial, amb l'Agrupació de Comerç i Indústria, amb Font de Comerç i amb l'ACOR. Fa poques setmanes amb l'alcaldessa vam presentar el punt d'atenció a l'emprenedor, que és aquell pas previ que ens ha de permetre en el futur assolir el compromís també dins del Pla d'Atenció Municipal de tenir una finestreta única d'atenció a l'empresari. Quants mals de caps els emprenedors i els empresaris han tingut a l'hora de relacionar-se amb l'administració i veure que han d'anar a 4 finestres diferents, tractar amb 3 nivells de l'administració diferents i fer 47 tràmits. Doncs, mirant de fer-ho més fàcil i alhora també més barat en temps i en diners, hem impulsat un punt d'atenció a l'emprenedor que pot arribar a reduir de 45 dies els tràmits per poder tenir l'empresa a tan sols 5. Amb els mal de caps que això estalvia, amb el temps que això estalvia i amb els diners que això estalvia. I també, tornant a la regidoria de promoció de ciutat, al mig termini s'han impulsat les ja famoses rutes turístiques teatralitzades. No només pels ciutadans de Santa Coloma, que molts de nosaltres ens faltava aquest coneixement més proper, no? de quin és el patrimoni i la història del municipi, sinó també pensant en clau d'aconseguir, si m'ho permeteu l'expressió, clients d'altres contrades perquè vinguin, coneguin la nostra ciutat, sàpiguen quina és la realitat i que fins i tot puguin arribar a consumir els nostres béns i serveis, que bona falta ens fa per reactivar l'economia. S'ha fet un mapa de carrers i zones de vianants. Això no m'atreveixo a dir. S'impulsa el programa de control d'horaris comercials i, com ja ha comentat també l'alcaldessa, s'ha estudiat la implementació del sistema de pagament digital per impulsar l'activitat comercial. Per tant, curt termini, al mig termini, actuant en el dia a dia, però també pensant en el futur, i ja anem a l'àmbit més estratègic, allò anys vista. Ens hem anat a les escoles. I a les escoles els hem explicat als nens i a les nenes què és això de ser emprenedor. Perquè pot ser molt divertit, pot ser molt guai, però s'ha de canviar la mentalitat i s'ha de dir als nens i a les nenes que ells també poden ser empresaris, poden ser autònoms, poden ser emprenedors. L'emprenedoria afecta tots els àmbits de la vida. Han participat 1.500 alumnes, 1.500 nens i nenes del nostre municipi han participat d'aquestes sessions de foment de l'esperit emprenedor a la nostra ciutat. Des de Gran Impuls, l'empresa pública, que és propietat de tots vosaltres, ciutadans de Santa Coloma, hem estat tutelant i seguint 2.200 projectes empresarials. Des de l'inici fins al moment de decidir si es tira endavant o no es tira endavant. I limitacions n'hi ha moltíssimes, però nosaltres els hem acompanyat, els hem fet part de la feina i els hem assumit part també dels riscos. I d'aquests 2.200, quantes empreses noves s'han creat al municipi? Doncs en 3 anys, 370 noves empreses colomenques. Amb això també, pensant en el futur, hem redactat un pla de competitivitat de l'empresa colomenca. Estem invertint en un nou projecte d'escola, de formació, d'escola de restauració, que ha de ser un referent a l'àmbit supramunicipal. S'ha encetat, el dia 20 inaugurem el mercat Segarra, que complementa l'oferta de mercats municipals amb la ja inaugurat Mercat del Fondo i el que ja existia, el Mercat Singuerlín. I hem fet, en definitiva, una feina pensant en el dia a dia, en què farem demà i sobretot què farem en els propers anys. N'hem fet molta de feina. Gran part d'aquella que ens havíem plantejat en el 2011. De fet, l'alcaldessa ja ho comentava, el grau de compliment és del 85%. Però encara ens queda molt a fer. Hi ha elements que encara hi són, que ja us comentava al principi. Continua havent crisi econòmica, encara hi és, per molt que hi hagin senyals de recuperació, encara estem en crisi econòmica, encara hi ha gent al nostre municipi que ho està passant especialment malament, que busca feina i que no en troba. Estic convençut que a Santa Coloma hi ha talent i que ens en podem sortir si el desenvolupem i donem aire perquè s'enlairi. Les amenaces sobre manca de recursos i canvis legislatius encara sobrevolen a l'ambient i contra això hem de continuar lluitant, però no podem baixar els braços. I amb això ja ens quedarem fins a l'últim alè, com aquí diu. Una de les principals preocupacions que teniu i ens ho veu expressar
en el pla, en el procés d'elaboració del pla d'actuació municipal era precisament heu de lluitar contra l'atur i heu de mirar de reactivar l'economia. I en això estem. Gràcies. Bona tarda a tots, a totes i a tots. Ho he dit bé, Lídia? Sí? Gràcies. Bona tarda. Aviam, jo en primer lloc el que sí que m'agradaria, jo seré molt més concret perquè crec que l'alcaldessa ja ha marcat el que han estat les línies principals, les línies d'actuació del PAM, des d'un punt de vista filosòfic, que és el que marca la política de tot aquest mandat. Però sí que vull començar també agraint a tots els serveis tècnics, a tots els caps de servei, a tots els funcionaris de la casa que han contribuït a que aquesta eina, que és molt dinàmica, que és transversal, estigui avui total i absolutament actualitzada i podem gaudir d'ella a través del retracomptes que estem fent en aquests moments, però sobretot a través de la pàgina web, de l'aplicatiu que tenim a la pàgina web i que és perfectament consultable. Llavors jo només em centraré, seré molt pragmàtic i molt concret, i intentaré ser molt breu, i em centraré en els dos capítols que fan relació a les polítiques socials i a la millora dels nostres barris. En primer lloc, els capítols de la millora que nosaltres vam anomenar les polítiques de cohesió social, que estan bàsicament fonamentades pels serveis socials, la cultura, l'educació i sobretot l'esport. I intentaré fer això precisament, retre comptes, concretar exactament quin és el percentatge del que hem fet, quines són les actuacions que en algun moment hem incorporat perquè hem vist precisament que el pla d'actuació de mandat és una eina molt dinàmica i que necessita de modificacions per poder donar respostes als ciutadans i les ciutadanes i, en definitiva, que vosaltres pugueu conèixer el per què algunes de les qüestions s'han ajornat, algunes d'elles no s'han desenvolupat del tot i d'altres estan total i absolutament acabades. Per exemple, si ens centrem en el primer gran capítol, que és la lluita contra l'exclusió social, l'alcaldessa ja ho ha comentat, estem pràcticament a un 84% de compliment dels objectius que ens vam marcar quan vam elaborar el PAM. I aquí jo vull destacar, ja s'ha dit, però intentaré insistir perquè crec que és prou important. Vull destacar l'increment de la dotació pressupostària del Fons de Contingència Social, com molt bé explicàvem abans, per poder fer front a la crisi que estan patint les nostres famílies i poder fer front al pagament de les factures de subsistència de l'aigua, del gas, de la llum, etc. Prop de 3 milions d'euros anuals. És una xifra considerable si tenim en compte que afegeixen dels nostres recursos propis amb una gestió pressupostària excel·lent. Una gestió pressupostària que aprofito per dir que en aquests moments pràcticament ens porta a poder dir que el nostre ajuntament està molt sanejat amb una ràtio d'endeutament que no arriba al 58%. Ho he dit bé, Lídia? 58%, 57 amb algú, no? Una xifra que molts ajuntaments de les nostres rodalies ja voldrien per si mateixos. Ens van comprometre i ho van fer, vam posar en marxa l'oficina d'atenció a les famílies del districte tercer, que ens ha permès millorar l'atenció a les famílies en tot el territori de la nostra ciutat. Una qüestió molt destacable és el protocol que juntament amb la societat civil ens ha ajudat pràcticament a que a la nostra ciutat no es produeixin desnonaments, una de les grans xacres de la nostra societat actualment. Un protocol que es porta a terme des de serveis socials amb la col·laboració de tot l'equip de serveis socials, bàsicament, però també de la societat civil. I parlant d'habitatge, també, i com és dinàmic aquest pla, vam posar en marxa el pla d'actuació contra el mal ús dels habitatges, que ens ha permès fins i tot arribar a multar a moltes entitats financeres que abonaran les seves sancions per poder sufragar despeses de caràcter social. Hem creat la taula sectorial de la salut mental, hem desenvolupat el programa municipal de voluntariat social, tot això són actuacions que ens vam comprometre a fer que ja estan al 100% executades, però també hem treballat en la lluita contra l'exclusió social, també vol dir igualtat de gènere, no? I en aquest cas hem revisat i actualitzat aquest pla desenvolupant ofertes específiques de formació i eines per a dones empresàries i emprenedores. En l'àmbit de la coeducació, en aquest sentit, hem desenvolupat un ampli programa formatiu, tallers, amb alumnes d'educació infantil, secundària, amb professors, amb les AMPAs, etc. I vull destacar que això ha estat reconegut fins i tot pel Ministeri de Sanitat i Serveis Socials i Igualtat i la Federació Espanyola de Municipis i Províncies pel protocol local amb un premi que ha rebut el nostre ajuntament
precisament com deia, pel protocol local per l'abordatge integral de la violència envers les dones. Una fita que hem aconseguit gràcies als serveis de la nostra regidoria d'Igualtat de Gènere. L'altre gran capítol dins del que és la cohesió social de la ciutat és l'educació. I aquí, abans d'entrar en el que és l'educació primària, voldria destacar una gran fita, que és la Santa Coloma Ciutat Universitària. Fa poc assistíem, fa un parell de setmanes, a l'assignatura d'un conveni entre la Universitat Nacional d'Educació a Distància, el Campus de l'Alimentació de la Universitat de Barcelona, el Parc de Salut Mental i la Fundació de l'Hospital Esperit Sant, doncs perquè des de Santa Coloma el coneixement que presta la universitat es pugui transferir precisament entre la ciutadania i sobretot entre el teixit econòmic per poder dinamitzar també la nostra activitat econòmica. Dins de l'educació, una fita importantíssima. El 100% hem consolidat ja definitivament la xarxa d'escoles bressol de la nostra ciutat, amb l'obertura de les escoles bressol de les Oliveres i de la que estan a l'equipament, del multiequipament del fons. Hem continuat i hem mantingut i potenciat el sistema de reutilització de llibres de text i de digitalització per als alumnes de secundària amb una dotació anual d'1 milió d'euros durant tots aquests anys i hem fet una revisió pensant ja en el futur sobre el mapa de construccions que necessitem d'equipaments educatius en funció de la demografia i el que ens indiquen les necessitats futures de la ciutat. Vull dir, deia abans que el PAM és un instrument dinàmic, però també és un instrument dinàmic per tenir en compte quin és el futur de la Santa Coloma que deixarem als nostres fills. No? Una altra fita important en l'àmbit de l'ensenyament, en l'àmbit de l'educació, és la pràctica consolidació de l'experiència dels patis oberts. És una experiència nova, ens vam comprometre a fer-ho a principis de mandat i hem pogut comprovar com ha funcionat amb un altíssim nivell de qualitat i d'acceptació entre la ciutadania. No? Ens van comprometre en diferents línies més en l'àmbit de l'ensenyament, a reforçar l'educació postobligatòria, la formació professional, actualitzar el projecte educatiu de ciutat. Tot això ho tenim més o menys en un percentatge entre el 70% i el 80%, però cal recordar i insistir, com ja han fet tant l'alcaldessa com el tinent d'alcalde, Carles Combarros, que encara no hem acabat el mandat i que encara ens resta una mica de temps per poder assolir les fites que ens vam comprometre. En quant al tema de l'accés a la cultura i a l'esport, clar, aquest és un tema molt transversal que després també tocarem amb l'altre apartat, que és el de la millora dels nostres barris i dels equipaments i dels espais públics. No? Però destaquem, ja s'ha dit, no? l'obertura de la biblioteca del Fondo i també tot l'ampli programa que s'ha fet al Teatre Sagarra per poder obrir-lo a nous públics. Però, sobretot, hi ha una altra fita en l'àmbit de l'esport, que és la finalització d'una altra instal·lació nova, que és el nou camp de futbol de les Oliveres, i em referiré a les pistes d'atletisme quan arribi a l'altre apartat, perquè ho vull fer dins de l'àmbit global de Can Zam, perquè tots ens puguem fer una idea al respecte. No?